I precisament, científics xinesos adverteixen d'una nova soca de grip porcina identificada en porcs del país asiàtic amb capacitat per contagiar humans i causar una nova pandèmia. L'estudi ha estat publicat en una revista científica després d'analitzar 30.000 mostres de les vies respiratòries de porcs en 10 províncies xineses preses entre el 2011 i el 2018. Els científics trobaren 179 virus diferents, entre els quals un denominat G4, en el qual figura l'origen del H1N1, que fou el responsable de la pandèmia de la grip del 2009.